Molt bona nit, benvinguts una setmana més a la jornada del Canal Terrassa Vallès. Com sempre, parlem d'esports, ho fem aquí en aquesta casa i ho fem avui dilluns. Per parlar d'esports i per parlar del que ha passat aquest cap de setmana, ho fem amb els nostres companys, amb l'Àngel Cárdenas i amb el Joan Gutiérrez, del qual ja saludem. Àngel, Joan, bona nit. Hola, bona nit. Benvinguts a la jornada. Comencem parlant de futbol, ho farem parlant de derrota, en aquest cas, del Terrassa, al camp de la Grama. Hem de parlar també de derrota pel que fa a Sant Cristòbal, a la primera catalana, però, atenció, victòria importantíssima del Sant Llorenç a domicili. Entrem, però, a parlar del partit del conjunt agarenc, d'aquest Terrassa, que va caure per 3-2 al municipal de Santa Coloma, amb un partit que fins i tot es va avançar al marcador i que va anar per davant del marcador, però, vaja, sembla que hi ha carlitis, podríem dir, i que aquí, si no marca Carlos, poca cosa més, Àngel. Bueno, alguna cosa bona tenim que tindre, no? Tenim el màxim golejador de la categoria, que, per cert, està empatat amb el Plana Gomada del Manlleu, equip que visitarem d'aquí 6 dies, diumenge a 4:45 de la tarda, però abans hi ha el partit davant de l'Espanyol. Però en referència a aquest fet de que Carlos sigui l'home que bueno, encara manté aquesta possibilitat de fer gols, la veritat és que no serveix per res si no guanyes el partit. O sigui que, en definitiva, són 5 derrotes consecutives fora de casa, de 30 punts només s'han fet 8 i 6 s'han aconseguit aquí a l'estadi. I a més, després de la setmaneta que portàvem prèvia a aquest partit. Anem a veure els resultats de la jornada d'aquesta tercera divisió i també veiem com queda la classificació. Els resultats són els següents. Masnou 0, Sant Boià 2, Manlleu 3, Gavà 0, Espanyol B 2, Europa 0, Gramenet 3, Terrassa 2, Poble Mafumet 3, Balaguer 1, Vilanova 0, Olot 2, Cornellà 1, Muntanyesa 1, Castelldefels 4, Vilafranca 0, Prat 2, Amposta 0 i Vic 1, Rubí 5. La classificació encapçalada, com no, pel Prat amb 58 punts, segon Espanyol B amb 51, tercer la Pobla amb 49 i quart el Manlleu amb 48. El Terrassa surt d'aquests 4 primers llocs, ara mateix fora de zona de promoció d'ascens, és cinquè amb 48 punts, a la part baixa Gramenet amb 32, Amposta amb 24 i el Coel Masnou amb 20. Parlaves d'aquesta ratxa, d'aquests últims 30 punts possibles, se n'han sumat 5? 8, perdó. 8 a l'estadi, s'han fet tots a l'estadi, evidentment. I el més alarmant, si es pot dir que és alarmant, és aquest descens progressiu, poquet a poquet, a la classificació. I dic això després de la setmana que vam viure, la setmana prèvia, amb la destitució per unes hores de Miquel Olmo, amb aquell episodi confús, aquell mal entès, i no sé si se li va esgotant o no el crèdit. Es parlava dels dos primers partits. Tot i així, anem a analitzar el partit, perquè a vegades no només és un resultat, sinó com va anar el partit. És per preocupar-se, el Terrassa fora de casa està clar que no acostuma a donar la imatge que dona l'estadi olímpic, ara últimament doncs, tampoc s'ha donat a l'olímpic, però home, el marcador inicial diu que el Terrassa malament no va començar. No, el Terrassa va començar bé, fins i tot va haver-hi comunió una altra vegada entre l'afició del Terrassa i també els jugadors, cosa que recordem després de la derrota a l'Olímpic, fins i tot aquest divorci que es va produir momentàniament, podríem dir, va fer fins i tot provocar la dimissió del capità, David García, que va presentar la dimissió als seus companys, cosa que veurem si fructifica, si finalment li accepten, no? Però cal dir que hi havia aquesta comunió, no? I que l'afició va estar animant des del primer moment i això es va reflectir en el terreny de joc, en un Terrassa més agressiu, un Terrassa que va fer bé les coses, però que hi ha una dada que no podem oblidar, que ho diu tot, no? Que és el tercer equip més golejat de la categoria. I, evidentment, un equip que vol estar a la part alta de la classificació, en aquests moments, aquest és una dada a tindre molt i molt en compte. No? Fins i tot podríem dir que Miquel Olmo ha aprovat tot. Aquí veiem el primer. El primer, en suspens, pilota que toca el pal, després de la rematada de Carlos. Com gira el cos Carlos, sí, eh? Sí, sí, gira fins i tot el peu, posa el peu molt suau perquè la pilota se'n baixi al fons de la xarxa de la porteria de Miquel. O el Miquel Olmo, que fins i tot reclamava més intensitat,
I aquí veiem una errada de marcatge, com arriba totalment des d'enrere Raventós. La jugada és prèvia per tal d'evitar un fora de banda, el que creiem és una contra. Exacte, és una jugada d'Urbano que propicia aquest contraatac. Aquí veiem una altra de les rematades que va haver-hi, de les poques rematades, no? Tampoc no van haver-hi moltes ocasions clares de gol, no? I aquí van reclamar fora de joc, no hi havia pas fora de joc. Urbano que tornava a la titularitat. Sí, Urbano tornava a la titularitat, encara se li nota evidentment la falta de ritme de competició, no? Però és un jugador que pot ser important de cara als darrers partits. Veiem el marcador a la mitja part, ningú podia pensar que la Gravenet, que no havia ofert gran perill, però aquí una errada monumental, aquí, la veritat és que no sé... Precipita el porter, Terrassa. Primer Peperón, que perd la pilota i després... Sí, però aquí el porter, la veritat és que és una sortida una mica la desesperada. Però en aquesta zona pots perdre una pilota. Es té que aguantar una mica més, es té que aguantar una mica més. I, aquí veiem una rematada, també, crec que va ser de Peperón, que a punt va estar de sorprendre el porter Miguel, i la veritat és que, aquí... Una jugada invàlida. Sí, aquí és una jugada que estàvem fora de joc, però tot seguit veurem el tercer gol, que la veritat és que és de vídeos de primera. Fins i tot fa una vaselina amb el cap, Com no s'ha de rebutjar mai una pilota. Sí, una pilota, i aquí veiem, toca el bot i pum, amb vaselina cap endins. També lliure de marcatge, una altra vegada, i Tonio, que va, el número 7 també, va marcar dos gols. Sent objectiu i segurament no sent sensat, perquè no he vist tots els partits del Terrassa, ni molt menys, però sí que queda clar que és el gran dèficit del Terrassa i que hi ha una diferència entre la davantera i la defensa d'aquest equip en quant a qualitat, global, global, no dic individual, sinó global, brutal. Sí, jo crec que, la part de davant et pot fallar un dia un, et pot fallar un altre, després a la desesperada ja, i aquí una aturada que estava invalidada i no sé per què, encara no vaig esbrinar el per què va quedar invalidada aquesta jugada. El que comentes, David, entre gols encaixats i gols marcats, només hi ha un decalatge de dos gols. 48 gols en contra. 46 gols en contra. 48 gols a favor, 46 en contra. Només em sembla que el supera l'Amposta i un altre equip. Doncs mira, ara t'ho diré, el supera l'Amposta i el Masnou. I el Masnou, o sigui, els dos cuers. Per un equip que està a dalt, ja és estrany que estigui a dalt en aquest moment. Si no tingués la part de davant que té, que és una de més realitzadores de la categoria, evidentment estaríem parlant d'un Terrassa... Té nom propi, tots els respectes, Carlos. Sí, Carlos i Molís, que va tindre una primera volta molt efectiva també de cara a porteria contrària, però que ara, la veritat, no troba el camí del gol, no? Això és un dèficit també que es nota, no? Perquè si et fan 3 i tu fas 5, la cosa queda compensada. Passava la primera volta, això, Exacte, això passava la primera volta, però ara no. Contra el Manlleu 5-3, va ser, no?, a l'Olímpic. Sí, una cosa, sí, vull dir, no sé, jo trobo a faltar, sobretot això, no?, el fet de més contundència defensiva, però quan parlem de contundència defensiva... Per això deia global i no personalitzar. Global, sí, sí, no, jo no estic parlant només dels 4 homes que, o sigui, que... Jo crec que també el problema ja ve del mig del camp. Els dos d'aquests 3 gols venen amb pèrdues de pilota al mig del camp. Un, parlaves d'aquesta pèrdua de paraula al mig del camp. L'anterior, el primer gol de la grama, ve per una jugada per evitar un fora de banda al mig del camp. Creem una contra, imagina't. Sí, sí, jo crec que això és un dèficit que l'equip ho nota molt i després... Jo continuo pensant que el Terrassa necessita un líder dins del camp i no l'ha trobat. Aquest líder que es necessita dins del camp en molts moments determinats per engrescar els companys, no l'hem trobat. No hi ha un líder, o sigui, un líder que es posi l'equip a l'esquena. Un líder no de cridar, sinó un líder de jugar a la pilota. De jugar a la pilota i de tirar endavant i tirar-se l'equip a l'esquena quan l'equip ho necessita. És evident que sí, que Carlos és un home que quan requereix de la seva participació, apareix molt, no? Ahir possiblement va ser el millor, juntament amb Molís, que també va aparèixer molt, no?
però sí que aquest dèficit que tenim quan encaixar gols, aquest, si no s'arregla ràpidament, realment... Home, jo trobo molt a faltar, i amb tot el respecte per la resta de components de la plantilla, a Osuna. Osuna ha sigut el jugador més regular de la primera volta. I a més ha sigut l'home que li ha guardat les esquenes molta vegada als dos centrals. I això es nota, perquè Osuna va fer una gran primera volta, i torno a repetir que per mi va ser el jugador més regular del Terrassa. Anem a veure el que deia després del partit el tècnic del Terrassa, Miquel Olmo, que es mostrava d'alguna manera decepcionat pel resultat, però esperançat en treure això endavant. Hem viscut la segona part amb molta por, hem viscut la segona part amb moltes precipitacions i hem comès dues errades suficient per llançar el partit. El 2-2 i el 3-2 són dues accions inexplicables que es produeixin amb un equip amb la solvència que el nostre ha de demostrar quan se'n va al descans amb un avantatge al marcador com la que hem marxat, gestionant-ho com ho havíem fet. De fet, analitzes com han estat els tres gols i són tres errades de molt pes en un partit de la transcendència i de la importància d'aquest. Paguem les errades a un preu excessivament car i ens costa després donar-li una resposta. Ens venen fantasmes que aquest equip no té que tenir i pors i precipitacions que tampoc vull amb el meu vestidor. Ens ha costat molt ser on estem i ho tenim que defendre, però ho tenim que defendre amb alegria, perquè la precipitació ens provocarà ansietat i l'ansietat damunt del terreny de joc es paga. Defensivament, tenim un problema molt, molt, molt greu ells. La primera vegada que tiren a porta ens marquen amb una pèrdua de pilota de Sergio Urbano en banda. La segona acció és una acció amb Diego Gómez fora de la porteria, amb els nostres dos centrals amb possibilitats d'arribar sobre la demarcació de Toni. La tercera és una pilota que guanya en l'esquena de l'Alo i no estem atents a les vigilàncies. Són tres situacions solventables, però són tres errors que et costen el partit. No? Hem buscat la millor manera de créixer defensivament i continuarem treballant per trobar-la. Bueno, tenim una setmana de tres partits. La setmana que ho vàrem viure al Camp de la Pobla es va quedar Carlos sense jugar i tenim que saber gestionar aquestes situacions. Ramon Suárez també està en 4, Xavi Molins també està en 4 i Xavi Molins va ser el jugador que va descansar amb el partit de la Gramenet, amb aquella setmana que vàrem tenir tres enfrontaments. Haig de gestionar els temps perquè portem una saturació de minuts importants i tots els jugadors són molt, molt necessaris en aquest tram final. Bé, proper partit del Terrassa dimecres, 8 de la tarda. Sí, jo crec que són vitals aquests dos pròxims partits. Sí que és veritat que encara restaran uns quants partits, però si el Terrassa no és capaç de donar-li... Possible nerviosisme immediat? No, possible nerviosisme no, perquè la resta d'equips estan apretant de valent i, clar, si et despenges, evidentment... costarà més, no? Fins ara, si el Terrassa és capaç de guanyar aquests dos partits, o com a mínim de treure 4 punts, jo suposo que encara el Terrassa dependrà de si mateix. En el moment que un equip depèn dels altres, la cosa es complica. Molt bé, canviem de tema, però no deixem de parlar de futbol i el relacionament entre el Terrassa Futbol Club i l'Associació de Clubs de Terrassa, en aquest cas Clubs Units. Joan, explica'm, fes-me 5 cèntims per a aquelles persones que encara no sàpiguen de què va tot això, d'aquesta petita polèmica o gran polèmica que s'ha sortit. Sí, perdona que faci una rectificació. Clubs Units no és de Terrassa només, sinó de tot Catalunya. De tot Catalunya, perdó. Sí. Dit això, hi ha una denúncia... rectifica'm si no és així, per part del president del Terrassa, Jesús Fernández, envers a Clubs Units, que presideix l'ex-president del Sant Cristóbal, Plàcid Lordán. Què passa? Posarem en antecedents als nostres telespectadors. Recordem que Andreu Subir és l'actual president de la Federació Catalana de Futbol. En el seu programa electoral, quan va ser escollit com a president, va mantenir la gratuïtat de la mutualitat pels futbolistes fins a 16 anys. Doncs bé, quan va accedir al càrrec, doncs Andreu Subir treu aquest punt de la mutualitat, a la qual cosa ho ha de costejar els clubs, la mutualitat dels seus futbolistes. Això fa que immediatament molts clubs de futbol de Catalunya decideixin organitzar-se, recollir signatures per poder forçar, en aquest cas, o sol·licitar una assemblea general extraordinària de la Federació Catalana
per tal de que sigui a través d'aquest ens on els clubs puguin decidir si mantenir la gratuïtat o no. Evidentment que tothom vol aquesta gratuïtat tal com es troba al futbol amateur. Doncs bé, a partir d'aquí sorgeix la polèmica. En quin sentit? Recollida de signatures on Jesús Fernández, el president del Terrassa, denuncia que ha estat superposada la seva signatura, és a dir, quan ell no li han demanat permís per poder fer aquesta adhesió com a club, com el Terrassa, com a club que s'adheria a aquesta gratuïtat de la mutualitat dels jugadors. Però aquesta signatura no ha estat, com a tal, entenc, falsificada, sinó suplantada. Si vols, aquí tenim el document que signa Jesús Fernández, o sigui, d'adhesió a Clubs Units. Aquí veurem la signatura, veiem el setcell, i presumptament el que s'ha utilitzat és aquesta signatura i aquest setcell per, o sigui... Com a adhesió de Terrassa. Exactament, com adhesió, o en aquest cas, quan se li va demanar al Terrassa, s'ha utilitzat aquesta signatura i aquest setcell per la convocatòria de l'assemblea, o sigui, per demanar l'assemblea. S'ha fet servir aquesta mateixa, o sigui, adhesió a Clubs Units per part del Terrassa, per després traslladar-ho a l'altre document. O sigui, és... A tot això, el Terrassa feia divendres un comunicat i avui Clubs Units n'ha remès un altre. Que admet que hi ha hagut aquest, aquesta presumpta, per part nostra, evidentment, suplantació de la signatura, no?, amb un altre document. I aleshores el que diu Clubs Units, que en el moment que es van adonar d'aquesta situació, es van intentar de posar en contacte amb Jesús Fernández, cosa que, segons Plàcido Lordán, amb el comunicat que ha emès, no va poder ser, però que el van excloure fins i tot de les signatures que van presentar per demanar l'assemblea. El que passa que el Terrassa et demana públicament que Clubs Units digui públicament que el Terrassa en cap moment ha utilitzat o realment havia signat per demanar l'assemblea. Sí que havia signat per el fet de tirar endavant aquesta adhesió als clubs que volen que es retiri la quota de la mutualitat. És una mica... perquè fins i tot... Aquí es dona el nom, amb el comunicat de Clubs Units, de la persona que va utilitzar... O que va agafar el document del presumptament, Terrassa... Presumptament, el president del Barcino. Que va portar aquest document a la Federació Catalana del Futbol. Que va portar aquest document... Sí. Que caldria saber, una tercera part, com es va fer. A tot això, Plàcido Lordán, dissabte al matí, després de conèixer... La denúncia, dissabte al matí se'n va a la comissaria dels Mossos d'Esquadra aquí a Terrassa, com a testimoni, no com a imputat, i decideix declarar per quins són els motius pel qual se'ls acusa. Declarar voluntàriament. Voluntàriament, a la qual cosa ara ja està la polèmica servida, ja hi ha una denúncia, tot això portarà per la via judicial. Evidentment que Clubs Units també vol defensar la seva imatge i el seu honor i demanarà danys i perjudicis, tal com es diu en el comunicat que ha enviat Clubs Units, i ara com acaba tot. Sempre que el jutge consideri que ho té que tirar endavant, perquè potser això arriba al jutge i considera que no és... Bueno, que està en mans del jutjat. No, del jutjat, no, ara de moment a la comissaria. I de moment la comissaria... Si va a tràmit o no va a tràmit. Clar, exactament, o sigui, la policia ha fet els tràmits, passarà al juzgat, i el juzgat, si considera que això té que tirar endavant, anirà endavant, i si no... Esperem que tot això no vagi més endavant, que es pugui solucionar. Si algú l'ha pifiat, que ho esmeni públicament com demanen un, si no és així, que també es digui públicament. Home, aquí el més greu és que són dues persones d'aquí, que estem parlant de Clubs Units, que representa tot Catalunya, d'una federació que representa... Que Clubs Units, d'units, de moment poc. I que la veritat és que... la mala sensació que es pot portar tota la gent del món del futbol, en aquest cas. Seguim parlant de futbol. Anem a repassar els resultats i classificació de la primera catalana amb important victòria del Sant Llorenç, derrota en aquest cas del Sant Cristòfol. Són aquests els resultats. Lloret 2, Montcada 1, Guíxols 1, Sant Llorenç 2, Ripollet 2, Mollet 1, Manresa 1, Peralada 3, Premià 2, Gramenet B 2, Figueres 1, Farners 0, Avià 2, Sant Cristòfol 0, Cerdanyola 0, Palamós 0 i Vilassar 0, Júnior 0. La classificació, encapçalada pel Figueres amb 51, segon el Palamós amb 48, el Sant Cristòfol baixa a la cinquena posició amb 41 punts. A la part baixa, el Sant Llorenç 13è amb 28, 14è el Peralada també amb 28,
Guíxols 27, Premià 24, penúltim 17è el Júnior amb 18 i el Cué el Manresa amb 17 punts. Ràpidament, el Sant Cristóbal 2-0, fora de casa. És la creu de la jornada, la cara és la d'aquest Sant Llorenç, imatges que veiem a continuació d'aquest partit entre el Guíxols i el Sant Llorenç, i gol que veiem, però i que no veiem, perquè les imatges que ens han passat de la televisió de Costa Brava ja agafa pràcticament amb la pilota al fons de la porteria, va marcar Fidelio el 0-1 pel Sant Llorenç, el 0-2 obra de Rubén abans d'arribar al descans, és aquesta jugada en què Rubén aconsegueix el 0-2 pels homes de Bernardo Tapia, i a partir d'aquí, en el segon temps, el Guíxols que reacciona, que comença a apretar, i aquí veiem el gol de Nierga. A més, se li va invalidar un gol també al Guíxols, l'està la jugada ja invalidada abans de marcar el gol, amb la qual cosa el més important és aquesta victòria per 1-2, que fa que el Sant Llorenç surti de la zona de descens, en la que s'havia col·locat la setmana abans. Primer partit, molt ràpid. Sant Cristóbal, Cerdanyola i Sant Llorenç Ripollet, diumenge 4:45 de la tarda, canvien de nou al diumenge. Molt bé, i deixem de canviar d'esport, anem ràpidament a parlar d'hoquei, perquè es va reprendre la divisió d'honor masculina amb aquests resultats, i també veiem com continua la classificació. Són aquests Gara 3, Atlètic 7, Complutense 4, Club de Campo 4 i Terrassa 1, Polo 2. La classificació, l'Atlètic lidera encara amb 11 punts, segon el Polo amb 9, l'ensuperada del Club de Campo fa que es quedi amb 8 punts, el Club Gara amb 4, Complutense amb 3 i Terrassa amb 1. I el que va donar de si tot aquest partit, evidentment. Parlem d'aquest Agara Atlètic 3-7, però amb un partit no exempt de polèmica. No exempt de polèmica, sobretot amb una Agara, amb aquestes imatges que veiem, amb un Ramon Rius, l'entrenador de l'Agara, molt enfadat amb un dels àrbitres, amb Rafa Ruiz. Que, a priori, la meva sensació és que algo greu ha passat per veure així Ramon Rius. Sí. No ho sé. Ja veurem les jugades. Aquí veiem, anem als gols, el 0-1, obra de Santi Freixa, que aprofita una vedada defensiva de la defensa de la Gara per col·locar el 0-1 als 3 minuts, però el conjunt de Ramon Rius va saber reaccionar. En aquest penal corren assajat, Marc García Chicote aconsegueix l'empat a 1 amb el que s'arribaria al descans. Al segon temps, la Gara que es posa per davant amb gol de Javi García, amb aquesta rematada des de dins de l'àrea. I a partir d'aquí comença la polèmica. El gol del 2-2, ràpid contraatac de Litus Baibé, cau dins l'àrea i Rafa Ruiz que assenyala estroc. Potser penal córner, però un estroc potser massa excessiu. El transformarà Sergi Enrique, que enganya molt bé a Quico Cortés. El 2-2 en aquest partit. El 2-3, gran gol del gran especialista en el penal córner, Rocco Oliva. 2-3, i a partir d'aquí el 2-4 i l'altre gol de la polèmica. Jan Castelló que allunya aquesta bola des de la seva defensa. La Gara considera que hi ha hagut lloc perillós, hi ha hagut un mal control de Coque Falguera. No, és la jugada d'atac. Sí, però que el refusar ho fa des de la seva defensa. A més que refusar el que fa és una passada en profunditat, no? Sí, bueno, és una coreana. Jo no veig perill perquè no veig al costat cap jugador al voltant. I després jo crec que hi ha una errada per part del defensa quan intenta controlar la bola, perquè el jugador de l'Atlètic està prou llunyà perquè no hi ha així lloc perillós. O sigui que en aquest sentit penso que l'estroc és rigorós, molt rigorós, i l'altre possiblement és potser més l'errada del defensa. Volem dir que Pepe Romeu va aconseguir el 3-4, però després 3 gols de l'Atlètic, un d'Ignasi Guerrero i 2 d'Albert Bertran, ja va acabar de sentenciar el partit. Anem a veure el que deien uns dels protagonistes. Per una banda, Ramon Rius, el tècnic de la Gara, empipadíssim després del partit, i la rèplica, en aquest cas, per part del tècnic de l'Atlètic, Roger Pallarols, deien això. Igualat, fins que hi ha hagut un senyor que ha volgut ser el protagonista del partit, no? I evidentment que s'ha carregat el partit. S'ha carregat el partit, s'ha carregat la il·lusió d'un grup de nanos que estan treballant amb tota la setmana amb unes ganes i il·lusió per arribar a aquest partit. I collons, i penso que a la Gara s'ha vist a la primera part que ha lluitat. Hem tingut el primer gol desafortunat, mala sort, però l'equip s'ha sabut posar, ha anat pel partit, hem aconseguit l'empat. A la segona part hem sortit pel partit, ens hem posat per davant 2-1, i que hi hagi un senyor, Rafa Ruiz, que vulgui ser protagonista un cop més i que es carregui un partit com se l'ha carregat, no hi ha dret. No hi ha dret. Jo intentaré fer tot el possible, perquè aquest senyor no torni a arbitrar mai més aquí al club. Moltíssim, estic molt enfadat perquè un cop més, jo ja no sé si l'Atlètic com el club té bula, jo ja no ho sé,
no sé si és una persona individual, en aquest cas Rafa Ruiz, però el que no pot ser és que es jugui amb la il·lusió d'aquesta gent. No pot ser un estroc com el que ha sigut, amb targeta groga, i que el Pol, a la primera part, li fum una tarrascada, no sigui absolutament res, el nano ha sortit lesionat. Vull dir, no, hi ha coses que a mi ja no m'entren. Ja no és un tema de que en sàpiguen més o no en sàpiguen més, que ho facin amb bona intenció o amb mala intenció. Per mi, el partit ha durat doncs, 40 minuts, fins que, torno a repetir, fins que hi ha hagut un senyor que ha volgut ser protagonista i s'ha cargat literalment el partit. Home, estic molt content, la veritat. Penso que hem sigut molt superiors, hem tornat a demostrar una mentalitat molt forta, perquè sembla que s'agafen amb dues jugades amb el tema arbitral, l'Atlètic ha anat perdent molta estona, hem tingut una primera part on ens han expulsat fins a quatre jugadors, en canvi ells els han permès molt el joc físic típic seu, i nosaltres hem sabut tenir mentalitat a seguir, tot i anar perdent, i al final doncs, l'ambició aquesta de seguir a matxacar el rival, com intentem fer sempre, amb el màxim respecte, però amb l'objectiu d'anar doncs, a guanyar, que és el que hem vingut a fer aquí. Bueno, estem amb el de sempre, és a dir, quan guanyem nosaltres sempre sembla que és pels àrbits i bueno, pots guanyar, si haguéssim guanyat d'un, però hem guanyat 3-7, vull dir que si s'agafen amb els àrbits, allà ells és el seu problema, la nostra mentalitat és intentar fer el nostre el millor possible, però em comença a cansar una mica aquest victimisme i aquest, quan l'Atlètic guanya, sempre és pels àrbits. Tenim el currículum que tenim de les últimes temporades, tenim els resultats amb ells que tenim de les últimes temporades i la veritat, trobo injust que s'agafin amb els àrbits, però bueno, ho respecto, és la seva posició i és el seu equip i com el vulguin gestionar. Bé, la polèmica que està més que servida en aquest aspecte, no sé què en penseu o no, la veritat és que... I no és futbol això, eh? I no és futbol, no, això és hockey, però sí que és cert que, home, Rafa Ruiz n'ha tingut algunes d'aquestes. Ha tingut moltes. Moltes. Bueno, perquè són àrbits que conocido, porten no? molts anys, es coneixen molt, això fa que dins del terreny de joc, a vegades inconscientment, no dic, o sigui, es va perdent una mica el respecte entre tots plegats i a vegades acostuma a passar. I val a dir també, ja per acabar, que sí que és un 3-7 el resultat de les jugades que es queixa la Gara, el marcador estava més igualat. Això també jo crec que és de justícia dir. Sí, estava 3-4, la millor... Són jugades que passen amb un 3-6 o amb un 2-5. Però vaja, no sé. Cadascú que ho jutgi, hem vist les imatges, i la gent que va veure el partit o va poder seguir el partit en directe també, quan quedes en diferit per Canal Terrassa, també doncs, el va poder veure, i cadascú que jutgi. Per acabar... Les nenes, que demà juguen, I recordem... El preolímpic, Joan, estem parlant del preolímpic de hockey, recordem que la selecció espanyola ha guanyat els seus dos primers, va debutar amb una victòria còmoda de Mèxic, va guanyar també a la selecció de França i demà tindrà aquest tercer partit de preolímpic. De moment van co-líders els tres favorits, Bèlgica, Irlanda i Espanya. I en waterpolo? I en waterpolo, comentar dues victòries, en la tercera raça masculí va guanyar 7-13 a la piscina del Catalunya, mentre que el conjunt femení va perdre contra el líder, contra el Sabadell, per 3-15 i el Sabadell s'ha proclamat automàticament campiona de Lliga en la piscina del Terrassa. Mira que hi havia llocs i mira que portava avantatge, doncs ha hagut de ser aquí Terrassa. Enhorabona en aquest cas i també doncs, felicitar la més que excel·lent temporada del Sabadell i la més i excel·lent també temporada del Terrassa que ha complert el seu objectiu. Àngel, Joan, gràcies per estar amb nosaltres. Fins la propera setmana. Nosaltres deixem aquí. Fins que ve. Bona nit.